L'Ona cada nit, quan se'n va al llit, veu una estrella per la finestra, una estrella que brilla. Brilla com si fos de purpurina. L'Ona cada nit pensa com pot arribar fins ella. Per agafar-la i abraçar-la és el seu major desig. D'una forma original i utilitzant la seva imaginació, buscarà la forma de poder arribar fins ella. Creus que l'atraparà? Podria anar caminant, per una escala amb molts esglaons. Podria arribar-hi saltant en unes enormes xanques. Podria caronar-la galopant en un unicorn blanc. Acompanyes l'Ona en aquesta aventura? L'Ona i l'estrella és un àlbum il·lustrat per Esther Voltà i escrit per Rocío Olivares. Ve acompanyat de molts recursos i sorpreses.